i aleshores es va quedar sense poder legítim o legal la Unió de Cooperadors. I aquí és on uns quants de cada d'aquests grups que dèiem, de la Cooperativa de Vivendes Unió de Cooperadors, de la Comissió Social i de la Cooperativa Robafaves, ens presentem, convoquem una assemblea amb 3 objectius bàsics. L'un, l'aclariment econòmic de l'última època, amb el tancament del supermercat, etc. L'aclariment jurídic, perquè havia quedat penjada la legalitat de la Unió de Cooperadors, i la recuperació del patrimoni. Els 2 primers temes van ser relativament fàcils, perquè era posar ordre a l'advocat que gestionés, etc. Vam tenir l'inestimable ajut de la cooperativa del col·lectiu Ronda, vinculat també personalment a la Unió de Cooperadors com en el cooperativisme en general, com després s'ha pogut veure. I a partir d'aquí varen començar el que per nosaltres és la lluita per la recuperació del patrimoni. Varen fer de tot, de tot. Manifestacions, teníem uns gegants i sortíem al carrer amb els gegants.